Són imatges d'aquest diumenge a Cornellà de Llobregat, on els xics de Granollers han recuperat el 4-8, un castell que feia temps que no duien a plaça. En aquest bon moment de l'any, quan tan sols queda una setmana per acabar la temporada, els xics inicien la setmana de la seva diada castellera. Aquest dimarts, per exemple, han fet l'acte de reconeixement als seus patrocinadors, part indispensable de l'èxit de la colla. És un acte que fem d'agraïment perquè realment estem molt, molt agraïts d'aquesta figura, perquè el patrocinador ens ajuda a donar continuïtat a la colla. I això, doncs, és per agrair. Un a un, els diferents patrocinadors i col·laboradors, entre els quals també hi ha BOTV, han anat sortint per rebre un petit obsequi. Aquesta vegada amb una fotografia del 7-8 descarregat que la colla va aconseguir ara fa un any. Sí, tenim dues figures, la figura de patrocinador, que ens ajuda econòmicament en algun moment, i la figura del col·laborador, que ens ofereix algun descompte per al soci protector, que també són com petits patrocinadors que són injecció també econòmica a la colla. Llavors ens reconeixerem per les dues figures. Aquest diumenge els xics celebraran la seva 27a diada a la Porxada amb els Minyons de Terrassa i els Castellers de Mollet. Durant la tarda de dissabte també faran activitats i divendres faran un assaig especial a la Troca.